Anem a parlar de l'Alpí. Què és això? Seguim al racó d'Ademús. Agustí, vas acompanyar-nos uns minutets a fer un viatge també en el temps, d'acord? Sí. Vas a situar-nos tu, Fèlix? Correcte. El 18 d'abril de 1935, un filòleg valencià, Manuel Sanchis Guarner, i un altre asturià, Lorenzo Rodríguez Castellano, visitaven durant uns dies el poble d'Ademús amb la intenció d'estudiar la parla mitjançant entrevistes i enquestes a 500 pobles de tota la península ibèrica. La Guerra Civil va frustrar el projecte i els quaderns originals de l'enquesta van ser traslladats a Nova York. Navarro Tomàs, el gran mestre de fonètica espanyola, els va recuperar, i Sanchis Guarner i l'asturià Rodríguez Castellano van viatjar el 1950 a Nova York per carregar els materials de l'Alpi i traslladar-los una altra vegada a territori espanyol. L'Atlas Lingüístico de la península ibèrica, com es diu l'Alpi, era un projecte de començaments del segle XX elaborat al col·legi madrileny Menéndez Pidal. Bueno, en internet podeu consultar la web www.alpi.ca, K del Canadà. Ens hem registrat de forma gratuïta, hem accedit a la informació dels estudis de filologia fàcilment. Vicent García Perales, junt amb Santiago Cortés, biògraf de Sanchis Guarner, i Dave Hepp, a la Universitat de Western Ontario, a Canadà, l'autor d'un llibre que conté les parts més interessants de la correspondència entre les persones implicades en el projecte d'Alpi des del 1910 fins a l'actualitat. Anem a parlar amb Vicent García Perales, que és filòleg i bon coneixedor com Agustí del nostre territori. Hola, Vicent, bon dia. Hola, bon dia, com estem? L'epistolari està en mans de la impremta, però pel que sembra, els ingredients són els necessaris per fer arribar d'ací a poquet a la gent una obra interessant, amb testimonis històrics rellevants durant diferents èpoques de la història. Així és a dir, de moment nosaltres el que hem fet és recuperar unes cartes, perquè en aquella època pensem que no existia ni internet ni res, i clar, nosaltres hem localitzat més de 1.000 cartes del que passava en este projecte, tal com heu dit, és Atlas Lingüístico de la península ibèrica, que es feia des de Madrid. És a dir, està en castellà el nom, però clar, així a la comunitat valenciana van fer les enquestes a una sèrie de pobles, més de 40 pobles, uns valencianoparlants i uns altres castellanoparlants, entre els quals ens felicitem perquè estava Ademús. Ademús, ja sabeu que és un reducte el que estan comentant, que es perden els pobles, tal com dieu de Sesga, i en la llengua passava el mateix. La llengua s'estava perdent i sembla que este projecte, l'enquesta de l'any 35, van fer preguntes a gent major del poble. L'Alpi, a més de l'estudi lingüístic, també recollia aspectes dels usos i dels costums de l'època. El llibre com s'anomenarà, Vicent? El llibre, en principi, el títol no el tenim tancat, però parlarem dels entresijos d'una història inacabada, una cosa així. No tenim el títol encara definitiu, però abraça des de l'any 1910 fins l'any 1976, és a dir, una llarga trajectòria d'un projecte molt ambiciós que va tindre Menéndez Pidal, i clar, és per no quedar-se darrere del que passava a França, que havien fet un atles lingüístic també, que havien fet a Itàlia, que estava fet a Romania, i clar, el que Espanya pretenia era recuperar aquestes parles que s'estaven perdent. Si voleu vos poso alguns exemples del que havien recollit a Ademús. Ara em posaràs els exemples perquè vull saludar rapidíssimament a Felicitat Juste, que és veïna de Vall de Sabina, aldea molt pròxima a Sesga, que és l'últim poble que trobarem abans d'arribar a Sesga. Felicitat, buenos días. Hola, Felicidad, ¿estás por ahí? Bueno, l'hem perdut. A veure si la podem recuperar, perquè m'expliquen que estan fent obres i que està molt ocupada i que ha d'entrar ara mateix en directe. Ah, val, que se n'anava a traure les ovelles, que és una faena prou complicada. Ara, si ixen les ovelles, segurament perdrà la cobertura del mòbil. Vicent, anaves a posar-nos exemples de la parla. Sí, el primer que hem de dir, lògicament, és que estem parlant d'una zona castellanoparlant. Sí. És a dir, que Ademús forma part de la zona que s'anomena, no és pejoratiu, però normalment s'anomena xurros, i tenen un parlar molt especial, perquè potser van ser per repoblament, parlen mitjanament aragonès. Una primera frase que van trobar en l'any 35 deia: el tono es más castellano que aragonés, no hay inflexiones finales. Per exemple, no diuen allò de Zaragoza, tenemos que ir, que passa a Zaragoza, no? Diuen, per exemple, carxofa, insistim, parlen castellà, flama, suco per a dir el zumo, adaza, per a dir la daxa, no que diem nosaltres, el maïs, la gola, diuen també regoldar, nosaltres diem reglotar, morro és varar, l'aljez és el yeso, esgarrar, per a dir rasgar, etc. I després també és molt general a tota la zona xurra, castellanoparlant de la Comunitat Valenciana,
diuen, per exemple, Felipe, Huerte, Fuente, per a dir Felipe, Fuerte, Fuente, no? Pedrico, Juanico, Gatico, Casica, bé, tots els sufix ico de l'aragonès. Bueno, pues vamos a comprobarlo con Felicidad, que l'hem recuperat abans de que se'n vagi amb les ovelles. Hola, Felicidad, buenos días. Buenos días. Usted vive en la Val de Sabina, ¿no? En el Val de la Sabina, sí. Ah, muy bien, muy bien. ¿Usted ha presenciado cómo los vecinos de Sesga emigraban hacia Tarragona, hacia Barcelona, hacia Castellón? Es que se oye muy mal, ¿eh? Se oye mal. Oiga, ¿vive todavía gente en Sesga? ¿Vive todavía gente ahí en el pueblo, en Sesga? Sí, sí, sí. Sí. ¿Y siguen viviendo ustedes de, pues eso, de la ramadería, de la ganadería? ¿Y de la agricultura? Claro. ¿Cuántas ovejas tiene usted, Felicidad? Oiga, ¿sabe qué le digo? Que si quiere hacer una encuesta así, vienen aquí a la aldea y entonces la sabrán bien. Ah, pues mira, muy buena idea, Felicidad. O sea, que adiós. Adiós, adiós. Hasta luego. Adiós. Nada, que se va con las ovejas, Felicidad. Una encuesta, una entrevista. Pocs habitants n'hi ha en esta localitat i Felicidad és un exemple, una dona ja major que viu entre les ovelles, diguem-ne, en el camp, en este poble meravellós que hem trobat al racó d'Ademús, en una vall molt pròxima a Sesga. Bueno, Felicidad deu de ser molt feliç, Vicent, amb les seues ovelles. Em fa la sensació, i aquesta enquesta m'agradaria fer-la a mi, per a veure com ha evolucionat la llengua, no?, des de l'any 35 al 2009, no? Seria interessant, a veure si encara es diu palo dulce, no?, que diuen a la regalícia, el palo dulce, o si diuen el rojinyol, no?, per el ruixenyor. Seria interessantíssim, no? Escolta, Vicent, ens ha cridat molt l'atenció, a banda del contingut del projecte, resulta molt cridanera la col·laboració transatlàntica amb el Canadà. Exacte, és a dir, això passa com sempre, no?, que des de fora han de vindre un poc a rescatar totes les misèries nostres que tenim ahí perdudes, i este projecte, tal com havíeu dit, en Guerra Civil, l'any 36, tots els materials, per cert, primer es van traslladar a València, després a París, i a la zona de França, i després es van endur a Nova York, i actualment, des de fa uns anys, l'any 90, dels 90 als 2000, un professor d'allí d'Ontario, David Heap, que l'heu nomenat, David Heap es va encarregar d'anar veient on s'han quedat més de 500 enquestes. Va anar a València, es va situar, ens va trobar uns quants filòlegs que estaven treballant el tema, entre ells Emili Casanova, estava jo mateix, que vaig fer la tesi doctoral l'any 2001, i clar, tots aquests materials així a Espanya no se'ls estimaven, i clar, va ser un canadenc que es va recuperar absolutament tots, ha fet esta web que heu anomenat, que és alpi.k, KSA de Canadà, i clar, això crida molt l'atenció, no?, que des del Canadà s'hagi donat una beca d'investigació, una beca a un projecte que és espanyol, no?, i s'ha quedat un poc... Té una història un poc desgraciada, perquè ara s'està tornant a reprendre, però era un projecte que s'havia quedat un poc inèdit, s'havia quedat mort. Bueno, consulteu si vos pica la curiositat, www.alpi.k, K del Canadà, que és absolutament interessant este treball que estan portant a terme. Anem a deixar-ho així perquè se'ns acaba el temps. Agustí Hernández, hem llegit la nova entrada al teu blog, al blog del poble, de Benicalaf, no? Sí, efectivament. En el camp de Morvedre, entre Sagunt i Almenara, trobem les restes físiques d'un lloc que ja va desaparèixer fa aproximadament un segle, que és Benicalaf, en terme de Benavites. Anirem a Benicalaf la setmana que ve, val? Bé, perfecte, estarem allí. Amb el teu permís i de la teua mà. Agustí Hernández, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, Agustí, moltes gràcies, Vicent. Moltes gràcies. Sempre aprenem molt, amb aquestes dues persones, com a lingüista i com a periodista i investigador dels nostres pobles abandonats. De seguida continuem a este Jardí de les Delícies, després del butlletí horari de les 11 del matí.